Molt bona nit a tothom i benvinguts, com cada dilluns, al programa L'Esport. Avui, amb una frase que fa dos mesos la diem i ens diuen que estem bojos. La penya ha aconseguit la permanència a la Lliga ACB. I tot això ho explicarem avui perquè no és sense ficció, és un autèntic miracle que s'ha viscut en el Palau Olímpic. Ho farem amb el nostre company, amb l'Albert Robledillo. Roble, molt bona nit. Bona nit, Xavi, què tal? I benvingut. Gràcies, moltes gràcies. Sorprès? Bé, ara ja no. Després d'aquesta gran ratxa que ha tingut l'equip, ara ja no. Però si ens ho arriben a dir fa dos mesos, la veritat és que molta sorpresa amb aquesta permanència. I es va culminar ahir al Palau Olímpic amb la victòria contra la Fuenlabrada. Robert, anem a veure algunes de les imatges? Sí, en un gran inici de partit, fixeu-vos. Després l'alegria de tota l'afició a l'aconseguir aquesta victòria importantíssima pel Joventut, que va començar amb un gran primer quart. Defensivament, del Joventut va poder córrer gràcies al bon to defensiu de l'equip, que va deixar en els primers 5 minuts amb només 2 punts per part del Fuenlabrada. El marcador es va enfilar fins a un parcial de 25-7, ja iniciat el segon quart. I després la tendència es va mantenir gairebé durant tot el partit, amb unes màximes diferències per sobre dels 15 punts, amb una gran actuació de la parella Birgander-La Provitola. En el segon quart, a més, també l'aportació de jugadors com Mitch Conger, que han estat una de les claus d'aquesta temporada. El Fuenlabrada va intentar escurçar les diferències, però finalment la penya va tenir en tot moment controlat el partit. El gran mèrit d'aquest equip, a part de fer tot el que ha fet, és jugar molt bé a bàsquet. Jo és el que em quedo, no? I es demostra que si jugues bé a bàsquet pots aconseguir moltes més coses. I per tant, Bomber i el foc, bueno, és reconduït potser el foc, perquè tenim foc, l'equip té molta passió i l'afició té molta passió. Jo crec que el foc no és que l'hem apagat, l'hem reconduït. Com sempre diem, la penya no és només el primer equip. Darrere de la penya hi ha molta història, hi ha moltes il·lusions i moltes coses. Ja dic, això és la punta de l'iceberg, però el Club Joventut Badalona és molt més i sobretot estic content per això, per la gent i pel que significa, per la història, per la ciutat, per tot. Sufrimos, ganamos, la verdad que... Muchas gracias. Tenemos que estar muy orgullosos de lo que conseguimos y de poder disfrutar de la penya de la ACB mucho tiempo más. Ha sido una temporada muy dura. No hay un momento que estábamos, ya os digo, no, al Pou, enfonsados. No vam parar de creure i va haver un moment que potser van haver molt de dubtes, però bueno, vam seguint al final i molt contents. I la victòria en aquesta jornada, 32, a manca de dues jornades pel final. Els resultats queden de la següent manera. València 93, Estudiantes 69, Unicaja 82, Saragossa, que aconsegueix la permanència, 83. Andorra 94, Guipúscoa 81, els andorrans a playoff. Joventut 95, Fuenlabrada 87, Obradoiro 89, Betis 70, equip el Betis que baixa a l'Alep. Múrcia 61, Madrid 63, Bilbao 74, Baskonia 78, el Bilbao baixa en l'any del comiat de Montbrú, Tenerife 86, Barça 81 i Burgos 89, Gran Canària 98. Els resultats, la classificació queda de la següent manera. Madrid amb 29 victòries, líder ja matemàtic. Baskonia amb 23, lluitant per la segona plaça. Li treu un bàsquet a baraix, a més, al Barça, que és segon, tercer, amb 22 victòries les mateixes que el València. Aquest cap de setmana, València-Barça, per jugar-se a la tercera plaça. Gran Canària, 19 victòries. Unicaja, 18. Andorra, 18. El Tenerife, 17, al llindar de la play-off, de les places de play-off. El Múrcia, 16, seguit en la classificació pel Fuenlabrada, amb 15, les mateixes que Estudiantes. Obradoiro, 14. Guipúscoa, 12, les mateixes que el Burgos. El Divina Joventut, amb 11 victòries. Saragossa, amb 10. I ja en descens, Bilbao, amb 8. Betis, amb 7. I Albert Robledillo, quan va acabar el partit, allà hi havia una festa preparada. Ha estat molt el patiment que ha tingut l'afició del Joventut durant tota la temporada i, finalment, va ser recompensat amb un gran ambient i també amb una volta d'honor per part dels jugadors que van voler agrair a tota la gent que es va quedar. Xavi, cosa que no és habitual, perquè normalment la gent després dels partits sol marxar cap a casa, però tothom es va voler quedar per celebrar el que semblava impossible. Ja diem, fa 8 jornades i els jugadors, evidentment, doncs van voler recompensar tot aquest suport amb una volta, també amb fotos. Veiem a José Nogués amb cartells amb la seva cara, Tomás Hielo, doncs,
com a cap de festa també, perquè és un dels jugadors també més destacats i que ja porta dues temporades. Tothom va gaudir de Valent, fins i tot els jugadors del júnior i del cadet que es van presentar en el partit també per ser reconeguts. Roble, quan parlem d'aquest miracle, i és que la penya estava enfonsada amb 4 victòries, explica'ns una miqueta com s'ha produït, per què creus que hi ha hagut aquest canvi de passar de 13 derrotes seguides a guanyar 7 dels últims 8? Hi ha hagut moltes claus, però segurament l'aportació de dos dels fitxatges ha estat molt important, i d'una altra incorporació, la de l'entrenador. Estem parlant de Dimitrios Conger, que ha portat un to diferent a l'equip, sobretot la qualitat de Nicola Provitola, que ha estat MVP durant diverses jornades en aquesta Lliga CB, el base argentí, a més, amb una qualitat espectacular, i també l'aportació de l'entrenador Carles Duran, un entrenador que, com ell deia al finalitzar el partit, sap de què va això, sap quina és la història, ho ha sabut transmetre perfectament al grup i al final ha acabat aconseguint el resultat que ningú s'esperava. Tot això, a més, Roble, amb molts jugadors de la casa que han fet cohesió. Hi ha hagut molt equip, eh? És molt important que, a diferència d'altres equips, com per exemple el Bilbao o el Betis, la penya s'ha mantingut, fins i tot en els pitjors moments, molt concentrada i molt capaç de la seva pròpia feina, i ha ajudat amb l'aportació d'aquests tres nous elements, doncs el grup ha aconseguit reconduir una situació molt difícil. La Provitola, Conger i també Carles Duran, però podríem dir que l'afició també ha estat una peça clau a sisè home, eh? Sí, vam viure molt bon ambient, pràcticament 6.000 espectadors diumenge a l'Olímpic, però ja no és en el Liceu, Xavi, ja la gent anima de Valent i tothom s'ha implicat moltíssim, fins i tot a la grada, per aquesta salvació. Ha ajudat en molts moments de la temporada i ahir finalment ho va poder celebrar. Intentarem anar amb els aficionats fins a Montserrat a peu, perquè hi ha una iniciativa, ho explicarem més endavant, perquè volem ser-hi i, evidentment, ho farem. Roble, deia Vidal, això només és l'èxit del primer equip, però és la punta de l'iceberg, perquè hi ha un cadet, hi ha un júnior, hi ha un bàsquet base. Reconeguts, a més, a nivell estatal, fins i tot, perquè el cadet i el júnior van ser en el partit homenatjats per el campionat de Catalunya que van aconseguir els dos equips recentment i també pel subcampionat d'Espanya que va aconseguir el júnior, l'equip de Dani Miret. Aquesta setmana tot just començarà el campionat d'Espanya cadet, l'equip de David Jimeno, doncs, que arriba com a primer de grup del campionat català. Tot continua rutllant, Xavi. I a més, la metodologia de la penya. El dijous veurem un reportatge espectacular al 5 contra 5 d'una cosa que ha fet la penya que jo crec que no es fa enlloc del món. Canviar la mà de tir d'alguns jugadors, eh? I no amb 13 anys o amb 12 anys, sinó amb 19 anys, en alguns casos, com per exemple el Joel Parra, o com per exemple Molins, que és un dels jugadors més destacats de les categories inferiors de la selecció espanyola, però tot i així, doncs fixeu-vos que ara sempre havia estat dretà, ara tira amb la mà esquerra. Són jugadors que són esquerrans de tot, però ho feien amb la dreta, li han canviat el tir per millorar. Roble, estem molt contents, posa't en forma que anem a Montserrat a peu. Doncs allà hi serem, Xavi, perquè ha tingut molt mèrit. Eh? Jo aniré en cotxe, t'espero dalt. Eh? Fem una petita pausa després de la victòria i la celebració de la penya, tornem de seguida amb el Ramon Duran i el Badalona.